Han fet bon topall, són 3 vagons, la vagoneta del carbó, la màquina i la cua. Sona la campana a l'estació, comença la funció, s'enceta l'aventura. Una veu quidrant de sobte a tots, senyores i senyors, viatgers pugen al tren. I sona una sirena de vapor que als nens es fa temor i als grans els emociona. El fum blanc es confon amb els mocadors dient adeu. Acomiadar-se és greu, fes-me un petó altre cop i escriu-me. Entre llàgrima, bras i soroll, la biela es veu que es mou, ajudant-li la sorra, frenant la patinada de la roda i una mica d'empenta oferida per tots. Ja hi som als Algars, això va bé, anem ajustant-se al temps previst per al viatge. I en menys que canta un gall som a Gaianes, pujant en muro a 6, 3 homes i 3 dones. La carbonissa m'entra als ulls, la finestrella que no es tanca, i un nen que plora, que vol pit, i 2 guàrdies civils són a prop de la porta. Au, anem, senyores i senyors, el paisatge és preciós, disfruten de les vistes. A poc, ja hi som a l'Equador, nos el Transsiberià i Salem no té bruixes. Hem ataullat ja Vilallonga, ferit de verí el cor per la dolça enyorança. Baixem tots en Gandia i soterrem un segle d'il·lusions anomenat xixarra.